Aquí teniu la meva primera taula. Veieu? Una taula d'escriptori normal, amb una prestatgeria que no està ni collada a la paret. I aquí tenia les cosetes que em vaig comprar. Són poquetes, Vaig comprar-me també això, moltes cosetes d'enganxar, el potet. Després sí que la Bishop me la vaig comprar més tard. Lo rosa és per tallar, per posar sobre la taula i poder tallar. Llavors aquí tenim el carro típic de l'Ikea que totes les escraperes fan servir, que porta rodes i és molt pràctic. Les cintes, tenia rodetes que vaig comprar i que de fet no he fet servir, Aquí hi ha un projecte a mitges. Veieu? Hi ha unes tapes forrades. Vaig aprendre a forrar amb roba. I aquí tinc uns talladors, llacets, 4 coses, tampoc no és molt el que tinc. Llavors en aquests calaixos sí, tinc per encolar, tinc els segells i ja està, perquè això ja són... Aquí tenim les lletres que vaig fer d'escrap, una de les primeres coses que vaig fer amb uns talladors, pintura, talladors i paper. Rodes i és molt pràctic. I després la llum i un coixí. Després veieu aquí el moble que em vaig fer pels papers. Jo el vaig pintar, me'l van fer i tinc 2. Aquest i un altre que el tinc ara a la classe, però que el portaré per posar-lo en el taller. I ja està, i aprofitant l'estanteria, aquí baix guardo la Bishop i així m'ho vaig organitzar. Ja veieu que de panel tinc suro, vull dir, no tenia res per penjar, i en aquests calaixos no hi ha tot d'escrap ni molt menys, són coses personals d'altres coses. O sigui que ja veieu quin raconet més petit. Però em vaig fer diverses coses. I aquest és un dels meus primers projectes, que era un arxivador petitet amb unes anelles i em van ensenyar a posar les anelles. I a dintre diferents sobres per col·locar. Aquest és un dels primers projectes. Abans que això vaig fer moltes coses que no eren projectes, que eren el que jo us vull ensenyar a vosaltres. Unes pràctiques que després tu les pots utilitzar per fer qualsevol altre projecte. Doncs ens veiem.